puguem tornar a visitar els museus, jo us recomano que vingueu a veure aquest exemplar de crocoïta. La crocoïta és un cromat de plom d'un color vermell molt intens i és molt característic d'un lloc del planeta molt allunyat de nosaltres, les antípodes pràcticament, Tasmània, una illa situada al sud d'Austràlia. Per tant, en aquest temps de confinament, on els viatges seran molt complicats, venir al Museu de Minerals serà una oportunitat també per veure mostres de tot el món i d'alguna manera viatjar una miqueta. La crocoïta és un mineral de color vermellós, com hem dit, i que de fet deu el seu nom, crocoïta, al grec crocos, que significa safrà, per aquest color vermellós, ataronjat, tan característic. Forma uns agregats molt xulos, molt bonics, de cristalls prismàtics, molt allargats, el sistema monoclínic, i fa unes formes extraordinàriament maques. És un mineral que no serveix extremadament per res, no? Perquè té crom, té plom, que són dos elements molt tòxics, i de fet no és mena de cap d'aquests dos. El crom no s'utilitza pràcticament per res, és un element molt tòxic, i el plom sí que s'utilitza, però s'extreu d'altres elements com la galena, altres minerals com la galena. I per què és important la crocoïta? Doncs per això mateix, per la seva bellesa, simplement, en molts museus i en moltes col·leccions a nivell mundial el trobareu, i la majoria d'exemplars provindran d'aquesta mina d'aquí, la Redleaf Mine, o la seva cosina veïna, que és la mina d'Elaida, totes dues a la localitat de Seagan, a Tasmània. I de fet, la crocoïta és un mineral emblema de l'illa de Tasmània i el trobareu, si aneu cap allà, quan passi tota aquesta pandèmia, en segells, en pòsters i en multitud de llocs en aquesta illa i en aquest poble. Per tant, si veniu aquí i voleu viatjar a les antípodes, podeu venir a visitar la nostra crocoïta.